Les relíquies de Santa Bernadet ja són a Barcelona. Després de dos dies a Terrassa, han arribat al Palau Episcopal de la mà de l'Hospitalitat de Lourdes de l'Arxidiòcesi. Flors i més flors decoraven les relíquies de Santa Bernadet, que per primera vegada ha marxat de Lourdes per recórrer les principals regions espanyoles. Després de més d'un segle de viatges de l'Hospitalitat de Barcelona a la regió francesa, ara és la Mare de Déu que pelegrina a la ciutat comtal. És molt important per nosaltres que les relíquies estiguin aquí, perquè en el fons és que Lourdes ve a nosaltres. És el primer cop a la història on les relíquies de la Mare de Déu i les relíquies de Santa Bernadet ens acompanyen a casa nostra. És un missatge per nosaltres que hem de tornar a ser pobres, hem de tornar a ser humils. Els hospitalaris han fet processó amb les restes de la Santa fins al claustre de la catedral, on es troba la capella de la Mare de Déu de Lourdes, lloc on romandran perquè la feligresia barcelonina pugui venerar-les. El fet de que les relíquies de Santa Bernadet estiguin aquí és un fet realment atípic. Aquest any és el 140 aniversari de la mort de Santa Bernadet i el 175 aniversari del seu naixement. Amb aquest motiu, doncs, vam demanar al santuari totes les hospitalitats espanyoles poder gaudir d'aquesta joia. El viatge no acaba aquí. Santa Bernadet Subirós seguirà el seu camí, aquest cop a Sant Feliu de Llobregat, que donarà per finalitzada la primera pelegrinació de les seves relíquies a la província eclesiàstica de Barcelona.